La festa de Halloween atrau cada vegada més persones i els infants i les seves famílies no són pas una excepció. Animats per la celebració, l'Associació de Veïns Pere Parres ha organitzat per aquest dissabte i diumenge un túnel del terror on s'hi han apropat desenes de nens i nenes, la majoria acompanyats dels seus familiars. Bueno, hem vingut aquí amb els del col·le i un conjunt de famílies del col·le. I llavors pues, bueno, ens ho van proposar, que aquí a l'Associació de Veïns feien el passatge del terror, i bueno, les disfresses són... Algunes són més sofisticades que unes altres. Bueno, hi ha una mica de tot, i una mica d'improvisació. Jo vaig com un, no sé, com d'un carnisser zombi. Es tracta del primer túnel de terror que organitza l'associació i el preu de l'entrada és simbòlic, 1 euro per infant i 4 euros per adult. S'han vist cues per poder accedir al túnel, molts nervis i també algun que altre esglai, i és que no ha estat per menys, perquè de personatges de por n'hi ha uns quants. Una nena endimoniada, 3 zombis, una monja amb els ulls verds, un mort i, això sí, molta preparació tant de maquillatge com de tretzo. D'entre les membres de l'associació de veïns hi ha un expert en maquillatge i ha aprofitat la pràctica professional per preparar els personatges de por. Sense dubte, ha estat tot un èxit de participació.